Pepa la porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. La festa d'aniversari. Avui és l'aniversari de la Pepa. Ja és de dia, però és molt d'hora. És el meu aniversari! Desperta't, que és el meu aniversari! Ai, va, que avui farem una festa! I el pare farà un espectacle de màgia! Va, corre, anem a despertar els pares, de pressa! Els pares encara dormen. Avui és el meu aniversari! Bon dia! Però quina hora és? És hora de llevar-se! Tot just són les 5 de la matinada. Ja, és que hem d'aprofitar tot el dia! Molt bé, anem a preparar el teu aniversari. Visca! Primer de tot, els pares i en Jordi li donen el regal d'aniversari a la Pepa. Per molts anys, Pepa. Què deu ser? Un vestit de nina! També li puc posar l'osset? Gràcies, m'agrada molt. De res no es mereixen. No ho sabia que l'osset fos una nena. Com que no ho sabia? Sempre ho ha sigut una nena, l'osset. M'agrada molt el vestit. Moltes gràcies. De res, no es mereixen, però vigila que no l'embrutis. I ja saps què passarà ara? Sí! Que vindran els meus amics per la festa d'aniversari i el pare farà un espectacle de màgia. No ho sabrà ningú que el mag és el teu pare. Quan em presentis digues l'extraordinari mag misteriós. Tot això hauré de dir? Esclar, l'extraordinari mag misteriós. S'ha passat tota la setmana assajant els trucs de màgia al pare. Ja han arribat els meus amics! Visca! Són els amics de la Pepa. La Carina, la Susanna, en Daniel, la Rebeca i en Pere. Gràcies per haver vingut. Per molts anys, Pepa! Au, vinga, canalla, que comença la festa. Visca! Ara el pare farà un espectacle de màgia. Pepa, te'n recordes del cas de dir? I ara, senyores i senyors, amb tots vostès, l'extraordinari mag misteriós. Entesos, pare. I ara, senyores i senyors, amb tots vostès, el Papa Mag! Visca! Farem un primer truc. Abracadabra! Quin truc! És el meu osset! Pel pròxim truc, necessito un voluntari del públic. Jo! Només en necessito un. Vostè és la que ha aixecat primer el braç. Em podria dir com es diu? Em dic Susanna. Molt bé, Susanna. Aquí hi ha 3 pilotes. Una de vermella, una de blava i una de groga. Molt bé. I ara n'ha de triar una sense dir-m'ho. Jo em giraré d'esquena. Molt bé. Ja l'ha triat? Sí? Abracadabra! Ha triat la groga. No. Abracadabra! La blava. No. Abracadabra! La vermella. Sí, era la vermella! Molt bé! No ho fa gaire bé, aquest mag. Has dit els 3 colors per endevinar-la. Xxt, no diguis res, que no ho sàpiguen els altres. Voleu que us faci un altre truc? Sí, hurra! Oh! Tanqueu els ulls. No mireu, I ara digueu la paraula màgica. Abracadabra! Abracadabra! Obriu els ulls. Oh! Visca! Un pastís d'aniversari de plàtan! Vinga, bufa les espelmes. Visca! Per molts anys, Pepa! Moltes gràcies a tots. És l'aniversari que m'ho he passat més bé de tots. Soc la Pepa. Soc